Hola, xics i xiques, què tal? Esteu preparats per a una altra sessió de relaxació? Sí? Anem. Anem a començar, com sempre, estirant un poquet el cos, braços dalt, estire, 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 repose de puntetes, molt bé, braços al front, estirats, cap al costat, cap a l'altre costat, cap a darrere, el coll, els braços, cintura. No us oblideu de respirar, cadera, genolls, peuets, punta taló, punteta per cada un dels peus. Ara anem a sacsejar un poquet els braços, un, l'altre, els dos. Ara les cames, una, l'altra, una altra vegada. Molt bé. Ara s'anem a doblegar, a veure si arribem als peus. Si no arribem no passa res. Notarem que per darrere de les cames ens molesta un poquet, això és que està estirant el múscul. Molt bé. Molt bé. Respirem. Molt bé. Ara anem a seure en terra, amb els indis. Anem a posar els peus com els indis. Anem a posar... No, primer anem a manejar un poquet els muscles, amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall, amunt i avall. Ara anem a posar les mans en els muscles i anem a girar cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a la dreta, cap a l'esquerra, cap a la dreta, cap a l'esquerra. Dreta i esquerra. Ara anem a posar els peus juntets. Val? Junte les plantes dels peus, me'ls agafe i ara vaig a manejar els genolls un poquet amunt i avall, com fan les papallones. Molt bé, esteu fent-ho superbé. Superbé. Respirem. Molt bé. Anem a posar-se plantats una altra vegada. I ara anem a fer una postura que s'anomena l'arbre. Els xiquets de la meva classe crec que ja saben quina és. Primer posem un peu apoyat en l'altra cama i després comencem a pujar els braços fins que semblem un arbre. A veure si aguantem del 5 a l'1. Vinga, 5, 4, 3, 2, 1... Fenomenal.
Fantàstic. Anem a fer-lo en l'altra cama, vinga. Pugem els braços i aguantem 5, 4, 3, 2, 1. Fantàstic! Molt bé, ara anem a fer el triangle. El triangle es fa així, posant una mà al peu contrari i l'altra darrere. I me queda ahí un poquet. 3, 2, 1. Me alce, respire. I ara un altre peu. 3, 2, 1. Molt bé. Ara anem a fer una altra postura que s'anomena l'avió. L'avió es fa així. Mireu. Heu de doblegar el cos per la cintura. Extendre els braços i ara un peu cap arrere. 3, 2, 1. Molt bé. Ara ho fem en l'altre peu. Dobleguem, obrim els braços i 3, 2, 1. Fantàstic. Molt bé. Ara vaig a manejar així els braços com si estigueren morts. D'un costat cap a un altre, vinga, i respirem. Molt bé. I ara m'agafe, doblegue les cames, els genolls, m'agafe els turmells i vaig a caminar cap a davant i després cap arrere, vinga, a veure. 1, 2, 3, 4, 5, i ara cap arrere. 5, 4, 3, 2, 1. Superbé. Respirem. Una altra vegada. Última vegada. Molt bé. Ara ja, per a finalitzar, anem a fer el xoc de dits que fèrem l'altre dia, val? El del cocodril. Així se l'ensenyem. El proper dia ja canviarem. Vinga, com els indis, en terra, i comencem. Un cocodril camina molt tranquil. Un peixet vol pescar. Obri la boca i la torna a tancar. No ha tingut sort, ho torna a intentar. Un cocodril camina molt tranquil. Un peixet vol pescar. Obri la boca i la torna a tancar. Ha tingut sort. Nyam, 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 nyam. Molt bé. Xics i xiques, per avui ja està tot. Espero que us hagi agradat la relaxació d'avui i que us hagi relaxat molt. Jo m'he quedat molt bé. Us espero el proper dia, val? Un bes molt gran.